gordón. Ara esmorzen. Senyor rei de Matauga, una llebre tinc al cap, que em pastura la verdura i se'n menja l'enciam. Que em podríeu deixar els gossos? Ara dormen. Senyor rei de Matauga, una llebre tinc al cap, que em pastura la verdura i se'n menja l'enciam. Ara brenen. Senyor rei del Nadal gran, una llebre rinauca, que em pastura la verdura i se'n menja l'ancià. Que em podríeu deixar els cossos? Ara es volen, ara es pinen, ara brenen, ara tornen, ara es passen. Són des de la merda! Costa de copsar. Crec que el Fona és l'escenari per a presentar aquest artista, i és que quan t'endinses en el Fon, en el món de la faràndula, com diuen, coneixes artistes, artistiquis, espècimens, i a vegades, per un no sé què, coneixes per màgia grans persones i grans artistes. Ell és en Peter Cladera, una gran persona i un gran artista. Abans de començar, només demanar, sobretot, silenci i respecte per l'artista, perquè és un exercici que necessita molta concentració. I demanaria, sobretot, respecte, ja no sols per l'artista, sinó perquè vosaltres pugueu copsar la bellesa de l'espectacle. Vull presentar-vos aquí, al GEM, avui, maig, en el Fona, en la tercera edició del Fona, una persona que porta 10 anys treballant i cada dia millorant, millorant, millorant i arribat fins a aquest punt. Espero que sigui un plaer i una troballa per tots vosaltres. Un fort aplaudiment per Super Thunder, Super Troll! Yeah.
Bé, comencem l'exercici. Tema. Ay, por favor, que te gane. Si us plau, demanaria una mica de silenci. Otra.